Hidrogen, hidrogen, dame, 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 eka, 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 weka, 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 la, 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 weka, la, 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 la. Sobre els pros i contres de ser un cantautor lisèrgic. Els pros. El pro és molt important, que és que fots el que et dóna la gana. Els contres, que és difícil que algú t'aguanti, i tot el tema de l'estilisme, per no repetir-te, sobretot si bàsicament tens tres túniques, un parell de barrets i dues ulleres. Aleshores s'ha d'anar fent així combinacions de dos en dos, etc. Això ho vam estudiar a l'escola, però fa tants anys que ja ho tenim així com una mica rovellat. I com que no hi ha cap Vogue o El Hogar i la Moda ni conyes d'aquestes que ensenyi com s'ha de vestir un cantautor lisèrgic, doncs vaig fent. Vaig agafant d'aquí i d'allà i tira pelanti. I ara mateix porto aquí, sota la túnica clàssica, les ulleres aquestes cortesia de l'Albert Les Daines, el barret, crec, cortesia de la Bàrbara, i una samarreta, una sudadera de color taronja, cortesia del Kenny de South Park, que just és aquella, en cada capítol, quan el Kenny pillava deien «Dios mío, han matado a Kenny!» Qui coneix la sèrie ja sap la frase que ve ara. Doncs res, i no oblideu de posar-vos hidrogen!